trobar. Sempre dispostes a donar-te respostes, a deixar-te alguna cosa o a donar-te un cop de mà. Dones d'empenta d'una data estupenda, que tenim un esperit aventurer. Serim un sistema presidit pel lema, si pot fer-ho aquella jo ho puc fer. Som unes tresines i potser tu també. Tallis això, que l'altre dia et vas equivocar. Aquí fa més ample, eh? Escolta, escolta, com li va l'embaràs a la Conxiteta? Ara mira, ahir no estava gaire fina. No, no, avui sembla que es trobi millor, però vaja. És que amb aquestes calors... Ara està molt grassa, la Conxiteta. Sí, però és que no para, no para, i només te desitjos. I aquell marit te'l li dona, tu. Ella cada vegada està més grassa i ell cada vegada més prim, pobret. Sí, Marieta, Marieta, aquí posa més puntes, que quedi més ric, aquí i aquí. Escolta, i la Tere on és? Que fos la Tere està anat a la sabateria, que ha anat a parlar amb els pintors. Amb els pintors? Sí, que la Margarita està a pintar la sabateria, ja ho saps. I com que nosaltres ja fa temps que volíem arreglar una mica el piset i es veu que aquests xicots ho fan molt bé, doncs he pensat, mira, ara és l'ocasió de fer-ho. Oi, mira, jo també volia pintar el meu abans de la festa major. Nosaltres també, perquè mira, ara d'aquí quan entreguem aquest pedido de Manoles, que tenim uns 10 dies lliures, sí. I hem pensat que és la millor època. Sí, perquè escolta, això de pintar és un enrenou que... La veritat és que jo, nenes, no us volia dir res, però aquest paper es veu molt brut, No fa de vosaltres tenir això. Escolta, Angelina, que brut no està en absolut, Home, el que és vell, això sí, perquè el vam posar fa 25 anys, però a nosaltres ens agrada molt, noia. El que passa que és veritat que ara el veiem fosc, perquè des que han fet aquest edifici aquí al davant ens treu molta llum. Nosaltres ara hem pensat que els hi convindria una mà de pintura d'un color claret, clar. Allò blanc, sí. Color crem... Una pensem cosa. Que arribava la Tere. Tere, que ets tu? Sí, passin. Ah, passi vostè primer, que és princesa i reina d'esta casa. Oh, que galant. Rata, treu-te la gorra, home. No, deja. Que hi ha els pintors que s'ho venen a mirar. Hola, bon dia. Quina casualitat que justament ara mateix és que estàvem parlant de vostè. Sí, què tal? El menjador. Sí, que hi hem de pintar menjador i tot el pis, oi? Home, bé, el passadís ja li convindria, però és que hi ha la sanefa aquesta, que és, com és antiga, en tot cas seria de restaurar-la. Això és aquí? No, això és una bogeria, Això no cal pintar-ho, dona. Això ara hi ha unes plaques de plàstic molt modernes que posen aquí sobre, imitant la fusta i el marbre, i això queda estupendo. Sí, ara, precisament ara hem fet un pi a la Augusta, que mira, hem fet tot el passadís i el menjador. I escolti, quan va entrar la cunyada, la dueña va dir, ostres, si això és madre. Ai, que maco, És molt maco, sí, però vostè encara ho és més. No, doncs escolti, jo si de cas ja ho farem més endavant, Ja més endavant. Ara de moment només farem les parets del menjador i el sostre del passadís. I la paret aquesta havíem pensat, a veure què els sembla, de posar, sap allò que fa com un granet, allò granulat? És tocar. És tocar, tocar cap problema, però escolti una cosa. Les portes aquestes que fem, perquè si això s'ha de pintar, primer s'ha de rascar i puja més el pressupost, Això ja ho farà el nostre germà més endavant, que s'entretén i li agrada. I així per damunt, a veure, què li sembla que podria costar, això? Així per damunt. Home, senyora, costar això una mica complicat, perquè... Clar, hem de fer el nostre càrcul... 5.000 pessetes amunt i avall. Sí, 80.000 pessetes, més o menys. 80.000? Sí, 80.000. Això sí, nosaltres, per exigències de la feina que tenim, doncs ens convindria que això ho comencessin a pintar a partir del dia 15. El 15 de què? El 15 de juliol? Això sí que no pot ser, Això és impossible. No, si volen que pintem el pi, nosaltres hem d'entrar aquí demà passat com a molt. Perquè estem a la sabateria, que acabem demà i el que no faré serà agafar la furgoneta, marxar i tornar d'aquí 15 dies. No surten el número de tren. Demà passat, quants dies hi estarien, doncs? Res, això amb un parell de dies ja està, senyora, no hi ha problema. Bé, ja els avisarem, Ja els hi direm alguna cosa. Sí, de cas, ja sabem que estan aquí. Aquí a la sabateria ens diuen el que vulguin i ja està, Jo l'acompanyo, Adéu, Gràcies per haver vingut, Gràcies. Jo no ho sé, perquè tot dos dies, tota la feina, entre mig i tot, és un enrenou. Sí, és un enrenou, filles meves, Jo per l'experiència que tinc no ho faria de vosaltres, Vaig a preguntar-los una cosa als pintors abans de que marxis, A mi m'agradaria molt, que vinguessin a pintar. A mi també m'agradaria, Un momentet, Déu, Tere, filla. Escolti, que sou la veïna de dalt, que volia pintar el meu pis, també. Doncs si vols pugem i li fem un pressupost. Doncs vinga, doncs au, pugem cap amunt i pensin que si m'ho fan bé no faltarà la feina d'este barri, Perquè mira, l'Eugenio també volia fer-se la seva perruqueria. Escolti, suposant que ens decidissin, primer som nosaltres, Sí, és clar, la primera som vostè, dona.
Hola, nenes. Hola, Tomàs. On són els pintors que no estan aquí? Han anat a comprar pinzells. Sí, però escolta, que fa una hora i mitja que són fora, ja. Escolta, no acabarem mai, eh? Van dir que ho farien en dos dies, això, eh? Doncs fa dos dies que són aquí i mira tu com està tot. Sí, Tresina, però el paper que hi teníem costava molt de treure. Sí, però aquesta paret està mal treballada, està ple de grumolls. Sí, és que som matussers. Sí, és que no sé per què ens hem embolicat a pintar tenint una feina tan delicada com aquesta entre mans. Mira, tant de bo haguéssim deixat que anessin a pintar el pis de la Paca primer, tu, que són uns ganduls. Això no ho diguis, Teresa, perquè aquests nois són molt treballadors. Si van a poc a poc és perquè són perfeccionistes. Ja veuràs que maco quedarà quan estigui acabat. Escolteu, que jo me'n vaig a dutxar, que encara vaig amb la bata. Ja, dutxa-neu, sí, escolta, és que estem vivint en unes condicions infrahumanes aquí, no? Sí, ni que ho diguis, filla. Escolta, una cosa, que si voleu venir a dinar un dia a casa només m'ho heu de dir, que gràcies a Déu la nevera sempre la tinc plena, jo. Angelina, si no ho dèiem pas per això, ho dèiem perquè la roba s'omple de pols, fill, perquè això, quan va arribar aquesta roba, era negre, negre, sabatge. Mira ara, color bala de mosca, tu. Oh, mira, fixa't els volants aquests com estan, sí, ja. Vas amb les estisores, nena. Ah, que ja fa almenys fa 5 anys que no fèiem un petitó de manoles. Ben bé, perquè cada any ens en demanaven menys quantitat, fins que un bon dia ens en van deixar de demanar. I ara mira, ens n'han tornat a demanar, tu. Sí, això va tenir molt d'èxit quan hi va haver algun de turisme. Però després, quan va passar de moda allò de les panis castanyeta, ja va anar de baixa. Oh, nena, és que mira que hi havia souvenirs lletjos, L'or de Toledo, la fusta d'olivera, la ceràmica de Manises, i tots els turistes es tornaven bojos. Els turistes i nosaltres, perquè quan anàvem d'excursió què compràvem? Banderins, medalletes, cendrers del recuerdo de... de tot. Vaig obrir. Bé, i doncs qui ho compra, això, ara? Els japonesos! Els japonesos? Sí, els principals clients d'aquests ninos, ara, són les botigues del voltant de la Sagrada Família. Hola! Escolta, hi ha un problema a les parets del menjador. Que hi ha un problema de què? A veure, tranquil, home, no se senti. Passi, passi. On és el problema? Hola. Escolti, jefe, veu? Aquí està ple de grumolls, està mal treballat, això. Però escolten, que aquí sobre val estucar, home. Mira, jo no entenc gaire de pintura, però jo li dic que aquí un estucat no quedarà bé. A veure, anem per part. Si a vostè li sembla que l'estucat no quedarà bé, agafa, igual que es pintarà les portetes del balcó per entretenir-se, s'agafa les portes del saló i per entretenir-se se les pinta vostè. Bueno, a mi no em cridin, que aquí jo sóc l'home de la casa, Escolti, jo no sé què és vostè perquè amb vostè no he parlat mai. Jo els tractes aquí els he tingut amb unes senyores que m'han dit que faci estucar. I jo faig estucar, clar, i ja està. Aviam, si volen estucar, nosaltres fem estucar. Que volen la paret d'allí, nosaltres la pintem d'allí. Que volen la Gioconda, pintem la Gioconda. Però escolta, posem-se d'acord, perquè si no agafem l'eina i marxem. Que nosaltres la feina no falta, gràcies a Déu, Fotem el camí de tard. Però vols de callar, que t'embolica, Tomàs. Per què t'hi fiques, Tomàs, home, que és una cosa entre ells i nosaltres? Vés a fer feina, home. Si hi ha algun problema, fotem el camp i punt, Ara, i ara. Dispensi, no, que el nostre germà s'atabala, es posa nerviós, perquè com que amb la feina aquí ja et renou, però no. Escolti, però què li sembla? Que trigaran molt a acabar-ho, això? Mire, senyora, això és una mica complicat de dir-li, no? Perquè a mesura que anem treballant, doncs trobem nous problemes. Sí, mira, ara entra el paper, no? I surt en taca d'humitat. I clar, nosaltres no podem posar l'estucat sobre la taca d'humitat, perquè en 4 dies s'hi caurà. No. Ah, no, si ha de caure no, que aquest paper ens va durar 25 anys. Sí. Doncs això, perquè quedi bé com a mínim un parell de dies més. Doncs escolta, el que hagin de fer, Vull dir, si... la qüestió és que quedi bé. Ja, això mateix, ara ja hi estem embarrancades, ja no vindrà d'aquí. Només faltaria que ara es deixessin empantanegades aquí, amb tota aquesta feina, tot això aquí. No, nena, pensa que el mes de juliol i agost fan tots vacances, Sí, i tant, no. Escolteu, aquest pintor, el que sembla que mana més, la seva fesomia em sona molt. Hosti, Marieta, si dic que no era de gràcia. Oh, jo no sé si és o no de gràcia, però jo diria que aquest xicot està casat amb la germana de la bacallanera de la placeta. Oh, jo no l'he vist mai. Escolta, Marieta, no apretis tant això a la faixa aquesta, perquè veus, li fa unes arrugues aquí els pantalons. Sí, és que aquests bultos que posem per marcar les seves parts fa de mal engiponar això. Sí, noia, però si ens demanen que hi posem bultos i hem de posar bultos, noia. Qui paga mal, tu? Home, a veure... I clar, és veritat, jo no sé per què hem de portar bulto aquests balaures. Oh, nena, com els toreros. És l'imatge que tenen les turistes de l'home espanyol. Sí, que estigui ben dotat, això. Però el que no saben les turistes, el que no saben és que el bulto dels toreros és fals, que és una protecció. Què dius ara? Que no ho sabia. No. Jo que me'n vaig d'aquest món, ara me n'entero. No, nena. Parlàvem dels pintors! Ai, dels pintors, és que no sento res, oi? Estàs aquí sols,
Oh, que pesat! Veniu cap aquí, tu, va, que així parlarem. Aquí sí està fred. Ai, bé. Ai, que mala panxa. Em pensava que parlàveu dels toreros, dels pintors. Ai, senyor, aquesta cançó almenys l'ha cantat quatre vegades, sí, eh? Ja ho parlava, ja. Sí, oi, sí. Ai, que bé si està la fresqueta, sí, tu. Ai, així, aquí no se sent tant el tub de la cola, eh? Ai, tu, tu parlant de toreros, que d'aquí s'acaba el culebrón, el viso maldito. Sí, sí, sí. Es veu que... Escolta, en Joan, que vaig un momentet al lavabo, eh? Molt bé. I llavors rescata la Magdalena. Ai! Ai, passi, passi. Ole la Gràcia i la cosa més bonica de tot el barri de Gràcia. Moltes gràcies. Ai, la teva. Sí, vaig obrir jo i de pas vaig dalt a engegar el dinar. Molt bé, ja, Marieta. Au, fins després. Després. Escolta'm una cosa, que no és la Carme aquella? Aquella? Com per això, eh? Està d'un meu, si ja no era gran cosa. Com vols dir que està bastant? Des que s'ha casat s'ha deixat, no està bastant. No. Corti, senyora. Què? Que, no, que necessitaria una mica d'aigua. Ah, doncs escolti, agafi-la de lavabo vostè mateix, sisplau. No, que és per meu company. Doncs, escolti, vagi allà fora a l'eixida i vostè mateix ha agafat allà del safareig. Molt bé, molt bé. Hola, Marieta. Hola. Ui, com marxo estàs? Jo, eh? Ah, ja te'n vas? Vaig dalt a engegar el dinar. Ah, sí, és l'hora. Hola, oi, bon dia. És el pintor, vostè? Sí. Ah, mira. Ai, un altre pintor. Montserrat. Vine aquí, que som aquí al balcó, filla. Nenes, però què és tot això? Què fem, va? Ai, Déu meu, però aquesta casa com la teniu, tu? Sí. I vosaltres treballant aquí fora al balcó que us veu tothom. Oh. Això fa misèria, eh? Ah, la gent pensarà que sou unes avaricioses, que només penseu en treballar i guanyar diners. Serà, per l'amor de Déu, si hem d'entregar el pedido i els pintors no poden venir un altre moment, hem d'aprofitar, filla. Oh. És que no us sabeu organitzar, tontes, que teniu pintors. Doncs un viatget i de vacances. Sí. Però que ja en fem de vacances, eh? I tant. Vacances, dius? Però si sempre esteu tancades aquí, no aneu mai enlloc. Carai, doncs aquest any hem sortit molt, eh? Mira, vam anar a fer una calçotada avall, a l'Arc de Berà, vam anar a Poblet, a Santes Creus, a la Patum de Berga. Per això no són vacances, ara. Això són excursionetes. Mira, el que heu de fer és aprendre a viure la vida. Tonta, com jo. Ai, perdó. Res de perdó. És la cosa més bonica de la casa i pot fer que vulgui. Escolti, això ho deu dir per dir, no? A mi no cal que em faci compliment. Escolti, de compliment cap ni un, que això que li dic ho diu al meu cor. El seu cor? És la cosa més guapa que he vist a la meva vida. Ai, tiri, tiri. El que jo li digui, perquè seria l'home més feliç del món si volgués sopar amb mi. Els dos sols, doncs ja m'ho pensaré, ja li diré alguna cosa. Em deixa passar. Ai... Quina fresqueta, que bé que s'hi està. Tere, que guapa t'has posat. Però Tere, que no et trobes bé. No te l'havia vist mai, que és nou aquest vestit. No, que t'embrutaràs. Me l'he posat precisament per això, és vell, me l'he trobat per l'armari. Home, però si aquest vestit és de quan eres jove, Tere. Jove, que no m'està bé. Escolta, aquest vestit li va fer la mare quan va anar al casament de la Pepita del Forn. Imagina tu que fa 25 anys que és casada. I tant, i tant. Nena, que tard, si ets anar a fer el dinar, jo. Ui, com està sent l'Antoni. A mi també se m'ha anat al sol, seu tu. I haig de fer llenties avui. Llenties fas avui? La vingiteta te desitja llenties. Ja li faré un parell d'emparrats al Tomàs, això, rai. A la Tere sí que li agraden, que li agraden les coquetes. No, a mi no feu res de dinar, que avui no tinc gana. Per què? Que no trobes bé? Què passa? Que no em passa res. Ah, doncs sí que li passa algú d'aquesta, eh? Que tens, Tere, digues, què tens? És que què? És que tinc una cosa aquí dins i l'he de treure. Ai, jo no digues, què passa? És que em sembla que el pintor em va al darrere. Darrere? I a mi també em fa tilint. Però què, no ho vol anar de ganxo? No, l'altre, el moret. Ai, quin fàstic que em fa aquell home, bon home, Déu. A mi m'agrada molt. No, calla, tira, deixa'm posar el fàstic que fan aquí la televisió. Ja no sé què... Aixem les fanetes. Seu, seu, tu, seu i calla, calla d'una vegada, que ara et menjaràs un bon plat de croquetes perquè tu el que tens és debilitat. Ai, sí, debilitat.
dirán más nada. Que su Francisco, no quiero oír tu voz. Madalena, Madalena, déjame que te saque de esta cárcel. Déjame pagar la fianza y librarte del suplicio que está padeciendo. No quiero tu sucio dinero para nada. Prefiero podrirme aquí en la cárcel. Prefiero las sábanas sucias, la cucaracha, los ratones, todo, antes que tu piel me das asco. Madalena, pero yo necesito tu piel. Necesito tu boca, Madalena. Yo te quiero. Yo te quiero. Mentira, Jesús Francisco, te amo. Dame, dame este beso, maldito. Señora, por favor. ¡Magdalena! ¡Magdalena! ¡Te quiero, Jesús Francisco! Señor, juro por Dios que si Magdalena no vuelve a ser mía, no me responsabilizo de mis actos. Gràcies a Déu que s'ha acabat, tu, per aquí estàs. És que, escolta, una bestiesa, perquè ja saps que és mentida, que m'ho he plorat i tot. No, escolta, Ja han dinat! Sí, ja han dinat, ja! Per què els hi tanques la porta? Mal educada! Perquè el que han de fer és treballar, Tere. Per mort de Déu, que d'ahir avui no han fet res, tu. Han deixat la paret del menjador empantanegada i ara venen aquí a pintar el passadís, tu. Escolta, se'ls ha de parlar d'aquesta gent, eh? No, ja vaig parlar amb ells, em veu fotre bronca i vaig quedar com un ninot. Vosaltres us creieu molt llestes, però s'estan prenent el pèl. Això no ho diguis tu, Marc, perquè aquests nois són molt honrats. I tu el que has de fer és callar. Jo callo, però callo per no parlar. I tu no els defensis tant que no sóc tonto, que jo veig moltes coses. I tu veus moltes coses? Sí. Mira l'humanet de la casa, que si no fos per tes germanes que et treuen les castanyes... A mi no m'aixequis la veu, eh? El que et passa és que ets un malcriat. Malcriat, eh? Doncs no fas. Vine aquí, menja les costes. Menja les costes. Vine aquí. Què vol dir? I tu també, calma. Estic calmada. Calma, que estàs molt... Hola. Ui, oi, que marxes? Hola, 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 Escolta, nena, fes els farbalans aquí a la mà. Jo faig els pantalons. Ah, això mateix, Maria. I tu, Angelina, si de cas ves tallant això i fas els vanos de les nenes. Sí, però i les tisores? Les tisores són al lavabo, que me les he deixat abans. Ja hi vaig. Mira, té, Conxiteta, fes les maniguetes. Tu vas encapçant. Tata, què t'han deixat? Soleta rentant el pla? Ah, i ara faré una mica de companyia. Mira. Conxiteta, reina, amb l'avançada que estàs, no tens cap necessitat de venir a treballar aquí. Escolti, Marieta, que no vinc pels diners, eh? Que gràcies a Déu no en tinc cap necessitat. Vinc, perquè tot el dia a casa m'avorreixo. Mira, de tal pau, tal esquina, tu! Nenes, això de les castanyoles no sé com es lliga, eh? Perquè el dematí ho feia la Tere. Sí, ah, sí, sí. On és? És a la cuina, està rentant plats, pobre. Home, pobre, pobre, està molt ben acompanyada, eh? Què vols dir? Nenes, a mi em sembla que ja són prou grandetes per dir les coses pel seu nom, eh? Que festejar no és cap pecat. Però qui festeja, quin jolina? Però què passa, que ara la vejez viruelas? Mira, se li ha donat per això. Prou, eh? Escolta, ja t'agraïm molt que vinguis a treballar aquí a casa, encara que tu no tens cap necessitat. Però d'això posar-te la vida privada de la nostra família, a mi parlar-ne. I escolta, que de la sang se'n pot dir, eh? Però no se'n pot sentir a dir, m'entens? O sigui que calla, m'entens? Dona, no us poseu així. Angelina, no diguis que festegen, que no poden festejar. Aquest xicot és casat. ¿Casar? Sí. ¿Cómo sabes tú, Marieta? Son el sol y las estrellas las luces de nuestro cielo. Pero tus ojos, Teresa, brillan más que dos luceros. Verde que te quiero, verde. Verde viento, verde rama. Ve, vaig a buscar una mica d'aigua, eh? Ah, això mateix, vinga. Sí, la fa. A la dutxa. Però es pot saber què fas aquí, els plats per rentar? Que t'has begut l'enteniment amb aquest homenó pels racons de la casa, Benita? Escolta, que jo ja sóc gran, eh? Ja tinc edat per fer el que em dóna la gana. No cridis, que et sentiran tots els veïns. Més igual, si em senten. Jo faig el que vull i vosaltres no hauríeu de ficar per res. Però que no veus que aquest home no et convé, que és massa jove per tu? Ah, no em convé. El que us passa a vosaltres és que esteu geloses. Perquè jo sóc jove i encara estic de bon peu. Escolta, que no m'agrada, aquest home no m'agrada. I em fa mala espina, tu, Tresina. Em fa que estigui molt de fiada. Vagi amb compte! Vagi amb compte no ratllar les parets! Home!
passa res, dona. Escolta, com ara acabeu vosaltres, però comença jo, eh? Doncs ja sabràs el que és bo, maca, ja veuràs tu. Escolti, que no us deixin res, eh? Que és que hi havia una galleda allà on teníem la capsa de les manoles, eh? A més, què passa ara que dic manoles, tu? Que el Tomàs ja sap arribar on ha d'entregar el petit. Sí, dona, eh? Si no ho sap ell, ja ho sabràs jo fer de la furgoneta que hem llogat. Ah, que m'he llogat ben apuntat. Sí, dona. No, escolti, que a veure si es perd. Oh, Déu ens en guard, que avui cobrem. Sí. Escolti, ara en Puigcerdal vaig en compte l'entrada en la cornocòpia i la cònsola que tinc, eh? Què? La cornocòpia i la cònsola, que són molt bones. Ah, sí, filla, sí. Ai, quina sort. Mira, avui hem entregat el pedido, se'n van els pintors, quasi ningú... Tindrem 10 dies de llibertat, que no sabem... Bé, senyora, per la nostra part ja està tot, eh? Molt bé, doncs, apa! Si hi ha algun problemeta, et truquen per telèfon i ja està, eh? No, ja no va res, eh? Adéu, doncs. Adéu, adéu. Adéu, adéu. No pateixi, Tere, que jo estaré al pis de dalt i en continuarem veient cada dia. Ai, no sé si tindré forces per tancar aquesta porta. Es tanca aquesta porta, però no es tanca la porta del meu cor, xata. Adéu, pochola. Adéu. Ai. Què, ja està? Com que ja està? Tere cap amunt, gandur, que és un gandur. Què fa aquí mirant? Vinga, home, que ens està esperant la valenciana. Tere. Tere, per l'amor de Déu, prou, eh? Fes el favor de baixar dels núvols! És l'esmerreir del barri, Tere! Home, di l'esmerreir del barri! No l'esmerreir, perquè aquest home, Tere, perquè ho sàpigues, està casat! Que llavors que tot el barri comenta que la Tregina petita ara va amb un home casat! Exacte! No està casat, això és mentira! Si estàs casat ja m'hauria dit! Ho hauria dit? Doncs per què no li demanes a la Marieta? O a l'Angelina, pregunta-li qualsevol del barri! Sí, senyor, aquest home està casat, Tere! No està casat! Està casat, que jo ho sé, i sabem amb qui està casat. Està casat amb la germana de la bacallanera, perquè ho sàpigues, tonta! Prou, deixeu-me estar! Què vol dir, prou? Que deixeu-me estar! Mira, escolta tu, aquests quadres de la Revolució Francesa, que no haguessis donat un duro, mira tu quin goig que fan ara, amb aquestes parets. És veritat, sí que és veritat. Mira, tant de bo ho haguéssim fet abans, això de pintar-t'ho, perquè es veu tot molt més maco. Oh, i tant. I escolta, que l'hem encertat amb aquest color claret, perquè el menjador es veu més espaiós. Sí, sí. És que això de l'estucat fa bo. Sí. Si tot que fa, senyor. Sí, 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 es queda maco. Aquest ajuda a fer la plata, Teresa. Sí, però quina hora és ja? La una? La una! Veu, vas tenir el menjar mig fet, tu! Ja, deixa-ho estar, ja ho acabarem, sí, això! Sí, perquè ara en 10 dies que tindrem de vacances, oi? Escolta, una cosa, que li diem alguna cosa a la Tere, que fa dues hores que està aquí dins, tu, eh? Ai, no, deixem-ho estar, ja li passarà. Que ja he posat això, oi, que vull dir? Tu m'he fet la manida, sí, sí, eh, que ja faig la sopeta de carbassó, que com que sé que la Tere li agrada, a veure si menjo una mica, tu. No menjarà pas. Ja veuràs, li posaré una miqueta de ceba. Que a ell li agrada, li posaré una mica de format i ja se la menjarà, ja. Escolta, que ara pensava que la primera cosa que hem de fer és pintar les portes del balcó. Sí. Perquè així és veritat que ara desentonen amb aquell color, eh. Doncs mira, el Tomàs que vagi un moment a buscar pintura, sí, eh, i que els pinti. Sí, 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 ho faig. Voleu que us digui una cosa? Que si està casat, pitjor per ell. Ell super! Home, ja ara t'escolto, tu, gràcies a Déu. Sí. Què esteu fent per dinar? Mira, t'estic fent una sopeta de carbassó, eh? Que t'agraden salsitxes. Jo t'ajudo a fer alguna cosa. Sí, mira, vés-me a posar una mica d'oli, que veig que no n'hi ha gaire, i ja la carrasca. Escolta, que no hi ha bistec. Ah, demà te'n comprarem de bistec. Demà farem un bistec ben maco, eh? Oh, escolta. Mira, ens posareu unes notes d'aquella història gràfica. És vostè la valenciana amb més gràcia de tot el barri de Gràcia. Això us ho deu dir a tot, eh? Senyora, que això que li estic dient ho diu al meu cor. Viuda, ¿eh? Ya usted, me lo dijeron anoche las lenguas de doble filo, que tú te habías casado pero perdiste a tu marido, pero yo... ¡Maca! ¡Que d'aquí una estona recitarà la casada infiel! ¿Qué dius? Que tot això que diuen tu, que li digui a la seva dona! Bueno, que parles que eres una envejosa, veritat! Envejosa, ja t'ho explicaré, envejosa! De què rieu? Doncs no rieu perquè s'ha de repetir la meitat del pallido. Què vol dir la meitat del pallido? Perquè els ballarins no porten bulto, els únics que porten bulto són els toreros. Oh. Tenim de treure el bulto i tornar-li a posar els pantalons. Déu no et creu, per l'amor de Déu. Nenes, has de vist que amb els homes no tenim sort. Ah! No tenim sort!